En aquest ben dit parlarem d'una sèrie de verbs que es conjuguen bé quan són simples, però que sovint presenten interferències quan formen els compostos corresponents. Es tracta de verbs construïts amb un verb bàsic de la llengua acabat en er o re, com ara discórrer, incórrer, ocórrer o transcórrer, formats amb córrer, o de combatre o debatre, compostos amb batre. Sovint presenten la interferència dels equivalents castellans acabats en ir, ocurrir o debatir, i es conjuguen segons el nostre model dels verbs acabats en ir. Ocorreix en compte de ocorre o debateixen en lloc de debaten. Igual que diem recórrer o escórrer, cal dir ocórrer, incórrer, discórrer o transcórrer. Recorren argúcies legals i així no incorren tècnicament en delicte. Mentre que a la ciutat el temps corre ràpid, ací les hores transcorren lentes. Igual que diem batre ous o blat, cal dir combatre agressions o debatre qüestions. Més casos semblants, els formats amb metre, verb que en la llengua antiga s'usava amb el significat de posar. Així, tal com diem remetre i remesa, remetre una carta o una remesa de cartes, cal dir admetre, emetre, ometre, permetre, trametre i transmetre. No vol admetre que s'ha equivocat. Demà s'emet un nou programa de ràdio. En l'escrit s'ometen fets rellevants. No em permeten revelar més informació. És una malaltia que es transmet per contagi. I tal com es diu, rompre la terra, llaurar-la per primera vegada, o rompre el dia, començar a fer-se de dia, cal dir corrompre, interrompre, irrompre o prorrompre. Va intentar corrompre els jutges amb diners. M'has interromput ja 3 vegades. Ara mateix els manifestants irrompen en la sala escridassant el conseller. Més verbs amb el mateix comportament. Fondre i cloure. Fondre vol dir fer passar un cos sòlid a líquid. Confondre la neu o la cera. Igual que fondre, es conjuguen confondre, difondre, infondre i refondre. M'han confós amb una altra persona. Els diaris difonen una visió alarmista. Ara refondrem els 2 capítols i en farem un de síntesi. Cloure té un significat molt pròxim a tancar. El president té la potestat de cloure la sessió. Igual que cloure, es conjuguen concloure, excloure, incloure i recloure. Per tot això, concloc que les proves són irrefutables. L'han exclòs de la llista d'admesos. Ara inclourem les vostres propostes en el document. Es reclou en ella mateixa i no parla amb ningú. Recordem, finalment, que hi ha els verbs rebre, concebre i percebre que segueixen el mateix model. Ja he rebut el paquet que esperava. No concep que hi hagi més alternatives que la seua. Els gossos perceben sons que nosaltres no captem. Ben dit, formarem en córrer verbs com concórrer, ocórrer o transcórrer, amb batre, combatre o debatre, i amb metre, admetre, emetre, ometre, permetre o remetre, i de manera similar amb rompre, corrompre o interrompre, i amb fondre, confondre o difondre. Per tant, no ens confonguem i difonguem-ho.